Aquí tenim dos grups de gent gran per separar-los, eh? Uns que, un col·lectiu que viu acompanyat, al qual no se'ls farà l'assistència domiciliària, però se'ls trucarà cada dia per veure com estan. Llavors hi ha un altre grup que sí que necessiten aquesta assistència perquè viuen sols. Estem en contacte permanent telefònicament amb ells. Després també hem creat una borsa de voluntariat del qual hem obtingut una molt bona resposta de part de la nostra població per pal·liar les necessitats, doncs si necessiten aliments, anar a la farmàcia o qualsevol altra necessitat per persones de mobilitat reduïda i pel col·lectiu de la gent gran i persones doncs, que no puguin sortir de casa. Tenim el telèfon de serveis socials sempre operatiu, amb dues treballadores presencials de guàrdia i les altres treballen telemàticament. I després també tenim el tema dels menjadors escolars, que hem fet unes targetes moneders per les beques i molts temes a través del Consell Comarcal. I llavors també tenim unes targetes bancàries amb els imports de les beques, si és el 50% o el 100% que correspongui, depèn de les necessitats que tingui la família. Aquest és el missatge, doncs, referent a serveis socials.